Som nostres a l'inrevés per a tota la gent que ha organitzat aquest acte, aquesta botifarrada en el mateix indret on abans comentaven que s'havia fet ara farà 2 anys, no? Un any i escaig, un any encara no, un any i escaig, el primer acte de solidaritat catalana per la independència. Bé, obro cometes, fer un gest alçant el braç i plegant-lo per indicar oposició, refús, rèplica, menyspreu, etc. És a dir, en definició de diccionari, fer botifarra. I això és exactament el que sentim per aquesta festa ridícula, sangosa i genocida pel Dia de la Raça que diuen encara sense vergonya pel Dia de la Hispanitat i el Sursum Corda que Espanya s'ha col·locat de fiesta nacional. Sentim exactament oposició, refús, rèplica, menyspreu i etc. cadascú que ho ompli com bonament li plagui, és a dir, botifarra. No hi tenim res a veure nosaltres, res en absolut a veure amb aquesta celebració que es posa i a sobre que com més va, més que es posa la fan sembla que no s'hagin adonat que ja som al segle XXI. No tenim res a veure amb aquesta celebració que de fet ja defineix qui la celebra. No celebrem res nosaltres, no res avui, el 12 d'octubre. Aprofitem, en tot cas, perquè ha estat l'excusa per aplegar-nos aquí, aprofitem en tot cas el dia per practicar l'art de la botifarra, que no està malament de practicar en els temps que corren, i per explicitar fins a quin punt n'estem farts i n'estem tips i n'estem cuits d'aquesta sangonera que encara no ha après a viure sense fer mal a l'altra gent, que en diuen Espanya. Tenim pressa, sí, com a la cançó. Tenim molta pressa i cada vegada resulta que en tenim més. La supeditació als interessos espanyols ens ha dut a un veritable atzucac. I ara jo faré un resum, però no caldria, només cal treure el nas fora de casa, anar al carrer i veure què hi està passant. Això no rutlla. Mentre eren temps de vaques més o menys grasses, la cosa quedava dissimulada. Ara, la situació general ha posat en evidència les vergonyes de l'espoliació, del robatori. Perquè si no tenim diners, perquè si tanquen els quiròfans, perquè si els nostres avis queden desatesos, perquè si les escoles resulta que no tenen mitjans i els drets de la gent treballadora resulta que es presenten com si fossin privilegis, com si fossin fins i tot un luxe, si la caixa és buida, resulta que no ens vinguin amb galindanyes. Si passa tot això, de tot això se'n diu espoli. I ja n'hi ha prou. I això és el que venim a dir avui també aquí, aquest dia de la seva fantasmagòrica raça. Ja n'hi ha prou. Estan desballestant el sistema de benestar. Estan desballestant l'educació, la formació, estan desballestant la nostra economia productiva, ens estan desballestant el país i això no tindrà remei si no hi posem remei. Són 3 pilars bàsics, 3 pilars del nostre que sustenten el nostre país, són 3 pilars que costen molt de construir i costen molt poc de tirar a terra i a fe que s'hi estan ben esmerçant. Davant d'aquesta situació de veritable urgència, en comptes de posar-se mans a l'obra, en comptes de posar-se a intentar ajudar a posar les bases per la imprescindible independència, que és l'única, és una paraula que darrerament hem de repetir prou, també en qüestions lingüístiques, és l'única manera de retornar-li al país dignitat i futur, la independència, en comptes de posar-se a treballar per aconseguir-la, per treure'ns d'aquest atzucac, la casta política autonomista resulta que tornen a organitzar vells jocs de mans. I diuen, posen aquella cara de mestratites que saben posar ells, i diuen que en realitat independència és sobirania fiscal, que vol dir com un concert, però que no faci enfadar, és a dir, un pacte. I al final ja no saps ben bé de què t'estan parlant perquè ja hi tornem a ser. Quedem, com sempre, en unes miques de calarons per fer callar la gent i anar dinant.
Però si ni tan sols no som capaços d'aconseguir que Espanya pagui el que ens deu, que han d'anar ara, quina moto ens han d'intentar tornar a vendre per acabar d'encallar-nos amb el mateix atzucac. Quina vergonya que fa sentir-los, quines penques que tenen, Déu meu, quines penques. I m'és igual al capdavall, perquè després hi ha algú que diu, ho fan de bona fe. No entrarem a valorar-ho. Personalment, m'és igual si són il·lusos o són uns mentiders. El resultat és el mateix, mantenir-nos enganxats a la paparra que es diu Espanya. Ara proven de frenar, proven de capgirar el procés independentista endegat arran de les consultes. I ara es vesteixen de seda per enredar els votants, però els fets parlen. Dic ara perquè es vesteixen de seda cada vegada que veuen una urna prou. Però els fets, en tot cas, parlen. I els fets diuen que Convergència i Unió ha estat la porta d'entrada, ha estat la porta que ha legitimat el PP a les institucions aquí al Principat de Catalunya, que al País Valencià i a les Illes, però el temps fa que els hem de patir. I ells els hi han donat la porta d'entrada a Badalona, a les diputacions, a l'Ajuntament mateix de Barcelona, etc. I els fets diuen que estan provant per tots els mitjans de frenar l'embranzida independentista. I ja va sent hora que expliquin per què. Aquesta seria la pregunta que els hi podríem llançar cada dia, de cada dia, de cada dia. Per què, si no hi ha explicació? Per què volen frenar el futur i la vida d'aquest país lligant-lo al zombi que és Espanya? Perquè no sé si sabeu que els zombis, les pel·lícules els veu, mosseguen. I què passa quan un zombi et mossega? Què passa? Que et converteixes tu en un zombi? No sé, a qui li pot interessar aquesta dramàtica aliança? Dues coses per acabar. La primera, el fet que provin tan desesperadament de frenar-ho demostra a la pràctica que el procés hi és. I això és important també que ens ho fiquem al cap, perquè resulta que sí, que hi és. I és bo de prendre en consciència. Cada vegada hi ha més evidències que ja som dins del procés d'independència. Potser no ens n'adonem perquè com que som a dins de l'olla aquesta que bull, a vegades no te n'adones què és el que passa al teu voltant, però el fet és que ja hi som. I és tan fantàstic de veure-ho i de viure-ho que n'hem de prendre absoluta consciència. Ja som dins del procés d'independència. Tenim aquesta sort, tota la gent que som en aquesta sala i la que no hi és també. I la segona cosa que volia dir per acabar forma part de la primera. Som dins del procés d'independència, però que s'hagi endegat, que hagi començat, que ja sigui, no significa ni que sigui ràpid ni que arribi obligatòriament a bon port. Vull dir que no hi ha pilot automàtic en aquestes qüestions. Som nosaltres, som els catalans i les catalanes que ho hem de fer. Per això és tan important que existeixi una formació com Solidaritat Catalana per la Independència. Per això és tan important que continuï creixent, perquè ho hem de fer. Visca Catalunya!